Es van atrevir a fer-lo amb aquesta església tan antiga, que és romànica, perquè sabien que aquí hi havia una cripta. El van fer en 6 mesos, treballaven nit i dia, i el van utilitzar molt poc. Ha estat 70 anys colgat. Tota la runa que van treure quan van fer el refugi la van deixar de l'església, i quan va acabar la guerra ho van enrajolar i ningú més va dir res. I ara es van trobar que cap a l'any 2008, 2009, la gent que s'havia amagat de petits ja eren molt grans i van pensar que si no l'obrien es perdria aquesta història, la memòria. Aquí no s'hi estaven dies, ni hi havia cuines, ni trobat lavabos, no hi havia res, perquè només s'hi estaven al moment del bombardeig i quan sentien que els avions marxaven tornaven a sortir. Va ser tard, perquè ja era el final, a partir del 5 d'abril del 38, però tot el mes de desembre van bombardejar molt i el poble va quedar molt malmès. Els de Regiones Devastadas, que era l'organisme que enviava Franco a los pueblos adoptados por el caudillo, van estar 17 anys refent el poble. Va rebre molt la població perquè teníem aquest aeròdrom, en canvi l'anècdota és que aquí no hi va aterrar ni es va enlairar mai cap avió durant la guerra. Normalment les poblacions que tenien aeròdrom eren un lloc clau i llavors els nacionals s'hi ensenyaven perquè, clar, era un punt que tenien els republicans per enlairar-se. Les primeres bombes van caure totes al voltant del sindicat. Estava ple de bidons de gasoil o fuel, el combustible que necessitaven els avions, perquè el que volien era desabastir de combustible. Però, sortosament, el contraespionatge se'n va enterar i a la vigília havien tret tots els bidons i tot. Si no, segurament la Gramunia no existiria perquè hauria estat un polvorí.